Els professionals de l'edificació, en la nostra condició de prescriptors de materials, hauríem de tenir un coneixement sòlid sobre la relació entre edificis i salut. Però la realitat no és així, i un fet que ho demostra és que si anem a una llibreria i preguntem per llibres d'arquitectura i salut, en trobarem ben pocs, si és que ens en poden donar algun. Hi ha temes on hi ha un gran consens i que són de coneixement comú, com per exemple, que l'amiant és dolent per la salut, o que si tenim humitats en una casa i aquestes humitats estan generant fongs, això empitjorarà la qualitat de l'aire i serà dolent per la salut de les persones. En temes així, arribem a un acord ben aviat, hi ha consens. Però què passa quan entrem en aquella zona més gris, on no hi ha tant de consens? Perquè resulta que hi ha persones que els afecta especialment la presència de determinats materials o determinats components químics en els edificis, mentre que la majoria no ens afecta, o aparentment no ens afecten. Llavors, què passa? Aquestes persones són massa sensibles? O és que potser no estem enfocant la problemàtica de la forma adequada? El Mariano Bueno fa molts anys que treballa en l'àmbit de la salut en els edificis i ens ajudarà a explicar una mica per què a vegades costa arribar a un consens en temes de salut. Quan investiguem el tema de les radiacions naturals o artificials en les que estem exposats o sotmesos en la vida quotidiana, tant de la rectitat que ve de la Terra, dels materials, com dels camps elèctrics, electromagnètics, naturals o artificials, que estem envoltats d'ells, el que s'ha pogut observar en la biologia, en l'observació quotidiana, és que cada ésser viu té una predisposició genètica innata i que el fa més sensible o menys sensible a determinats focus de radiació. En el meu cas, per exemple, jo soc molt sensible als ultraviolats i si vaig sense barret molta estona pel sol, em fa mal el cap en seguida. En canvi, hi ha gent que pot estar hores i no nota cap molèstia. Però això mateix s'aplica a la camp elèctric de les instal·lacions de les vivendes, a la reactivitat que ve del terra, al camp magnètic, a la radiació que es provoca quan hi ha una corrent d'aigua subterrània, que hi ha gent que és molt sensible i emmalalteix pel fet d'estar rodejat d'aixòs camps artificials i, en canvi, a altres persones no els passa res. I això crea molt de debat, de confusió, com dient, va, no serà per a tant. Però aquelles persones que són sensibles realment els afecta moltíssim i és el que s'estan donant ara molts casos d'electrosensibilitat, sensibilitat química múltiple. Són persones amb els sensors més desperts que estan reaccionant de manera molt negativa per a la seva salut i la seva vida davant de factors que els altres pensem que no ens afecten, però possiblement, com s'està incrementant la seva presència en el nostre entorn quotidià, tant de camps elèctrics, magnètics, com d'alguns elements radioactius, a la llarga la majoria acabarem patint problemes si no comencem a frenar-lo i a evitar-lo. O sigui que aquestes persones més sensibles serien com els pàjaros de la mina, que en seguida es veien afectats, en canvi els altres tenim que tindre-ho en compte perquè si no prenem mesures, a la llarga també nosaltres podem acabar patint aquestes conseqüències. Hi ha elements que són àmpliament reconeguts pel seu perill per la salut i els podem trobar en el nostre entorn immediat, com per exemple l'amiant. L'amiant està compost de metasilicats de ferro i alumini amb formes fibroses i està prohibit des de l'any 2002 a l'Estat espanyol perquè provoca greus malalties pulmonars al ser inhalat. Les fibres d'amiant són fins ara les úniques fibres industrials que s'associen directament al càncer. A l'analitzar el procés pel qual l'amiant podia provocar càncer, que és la presència de fibres de petit tamany, ha fet que la resta de fibres hagin passat de ser considerades innòcues a sospitoses. Tot i així, després d'haver-se realitzat diversos estudis a gran escala, les conclusions són que no es poden considerar elements carcinògens per a les persones. Com a màxim, poden arribar a causar molèsties respiratòries i irritacions. La certificació UCEP es va crear per donar més confiança sobre aquest tipus de productes, assegurant que si compleixen amb els paràmetres de la certificació, no tindran efectes carcinògens. Hi ha materials com el granit que els trobem en el sol i emeten radiacions de radó. Les partícules radioactives poden passar a través d'esquerdes i conductes i ens queden atrapades als pulmons i poden danyar-ne els teixits i causar càncer. Afortunadament, en breu, el Codi Tècnic de l'Edificació tindrà un apartat específic sobre la protecció dels edificis al gas radó. Per tant, a partir d'ara, els edificis nous estaran molt més protegits sobre els seus efectes. El PCB s'ha utilitzat per a instal·lacions elèctriques per les seves propietats dielèctriques i perquè costa molt de cremar. Per exemple, el podem trobar en transformadors elèctrics. És un líquid que serveix de refrigerant i aïllant elèctric. La seva vida útil és llarga, pot arribar a durar 30 anys, però si acaba a la natura, té efectes nefastos. A més, si supera els 350 graus, es converteix en un element altament tòxic per a les persones.
Des dels anys 80 la seva fabricació està prohibida a gairebé tot el món, però això no ha evitat que encara avui la presència de PCBs al medi ambient sigui important. Com demostren estudis recents de la població d'orques, que veuen afectats els seus òrgans reproductors per aquest producte tòxic. La creosota és un protector de la fusta que s'aplicava sobretot pel tractament de les travesses de les vies del tren. Resulta que aquestes travesses posteriorment s'han utilitzat per decoració de parcs i jardins i és un producte que pot provocar càncer. L'ús de dissolvents orgànics produeix emissions de compostos orgànics volàtils que poden ser perjudicials per la salut de les persones i del medi ambient per la seva toxicitat. En els edificis els trobarem principalment en pintures, vernissos, moquetes i cortines. Poden tenir efectes immediats, com les reaccions al·lèrgiques i marejos, però com que són bioacumulables, o sigui, que s'emmagatzemen en diferents punts del cos humà, a llarg termini poden tenir efectes pitjors com problemes amb l'aparell respiratori, efectes psiquiàtrics i fins i tot carcinògens. El tema dels materials és un tema realment ampli i complex, perquè a part de les qualitats tècniques, la seva resistència, durabilitat o la capacitat de ser impermeable o transpirable, tot el que li demanem, de fet, a un material quan construïm una vivenda o quan la rehabilitem, a vegades no tenim en compte que el material en si està fet de molècules químiques, les molècules que són àtoms que vibren i que al vibrar fan interaccions en altres àtoms, en altres molècules, i això dona un fenomen que és poc conegut, que és el de la biocompatibilitat. Quan un material de construcció té estructura molecular i té elements molt semblants al que composen a l'organisme, n'hi ha molta biocompatibilitat, és molt fàcil interactuar amb ell o que no tingui cap incidència o poca incidència sobre la nostra biologia. A continuació detallarem alguns dels materials que es consideren més biocompatibles. Un d'ells és la Terra. Els humans hem evolucionat estant permanentment en contacte amb la Terra. Per tant, és ben lògic pensar que és un material adequat per estar en contacte de forma permanent. A més, té molts avantatges perquè és un material abundant i de baix impacte ambiental. I a més té bones propietats higroscòpiques i bona inèrcia tèrmica. Un altre material molt adequat és la fusta, que si ve d'una explotació forestal certificada, tindrà un baix impacte ambiental. Hem de tenir en compte que si es fan servir tractaments per la fusta, com per exemple determinats insecticides, ja no podrem considerar un bon material des del punt de vista de la biocompatibilitat. Una alternativa pot ser el tractament amb sals de bòrax per evitar l'atac d'insectes i fongs. La ceràmica és un material excel·lent, tant per la seva biocompatibilitat com per les seves propietats tècniques, que han fet que en el nostre país tinguem una gran tradició en l'ús d'aquest material. L'únic punt negatiu és l'energia necessària per la seva elaboració. La calç, que prové de roques calcàries, s'ha utilitzat molt per l'elaboració de morters i pintures. Com que el calci és el mineral més abundant en el nostre cos, és de lògica que sigui un material molt biocompatible amb el nostre organisme. No podem caure en l'error de pensar que temps passat sempre va ser millor perquè no és així. La realitat és que durant el segle XX van anar millorant molt els habitatges, va millorar molt la salubritat, perquè els habitatges van ventilar millor, van estar més il·luminats i va arribar l'aigua corrent. Per tant, són habitatges millors des del punt de vista de la salut. Però sí que és cert que han anat entrant nous materials a les cases que abans no utilitzàvem tant, com per exemple determinats tipus de metalls, materials sintètics derivats del petroli i additius químics de tot tipus que s'han anat incorporant als materials. La raó de ser dels edificis és millorar la qualitat de vida de les persones. No tenir en compte la temàtica de la salut és anar directament en contra de l'essència de la nostra feina. Per molt que hi hagi persones que són molt diferents, se sap que hi ha maneres de construir que són adequades per tothom, i aquestes són les que més hem de potenciar. Consulta els impactes ambientals amb el programa d'AppCons.